Salut des del passatge Bacardí. Fixeu-vos-hi quin ve de Déu que tinc aquí sobre del meu cap, quina galeria tan característica de finals del segle XIX. És un dels pocs exemples que queden, em vaig passejant perquè la neu mirant està al costat de la plaça Reial, ja ho sabeu. És un dels pocs exemples que ens queden d'arquitectura de ferro, d'aquests passatges que hi havia a Milà, que hi havia a Brussel·les, que hi havia a París, i que aquí a Barcelona, fixeu-vos-hi bé, nosaltres també vam entrar en el carro del que seria l'arquitectura de ferro. Què és l'arquitectura de ferro? L'arquitectura de ferro és, ja ho diu el seu nom, ferro i vidre, que eren els dos materials, com aquí veieu, els dos materials nous en aquell moment, a finals del segle XIX, en plena industrialització. Per tant, us recomano molt que vingueu aquí. De fet, aquest passatge és del 1856. Fixeu-vos-hi, doncs, que aviat que va ser construït això i quina primícia, fixeu-vos-hi en aquella galeria aquí al fons, que és aquesta arquitectura de ferro. Us recomano molt que vingueu aquí, que vingueu al passatge Bacardí i que descobriu una de les meravelles arquitectòniques de Barcelona, que ja sabeu que la família Bacardí era d'aquí i que el rom Bacardí és de cubans catalans. Fins ara.